Avui m'endinso en un tema cabdal per a l'evolució del nostre dret civil, com regulem l'ús i les garanties sobre els béns mobles al segle XXI. Les formes contractuals modernes, com l'arrendament de maquinària complexa, les flotes de vehicles, el leasing o el renting, plantegen reptes significatius a les categories jurídiques que hem heretat. La qüestió central és si la distinció clàssica entre drets reals i drets personals, tal com s'aplica específicament als béns mobles, continua essent adequada o si necessitem un enfocament diferent, més funcional per a la realitat del tràfic mobiliari actual. Defenso la tesi que les nostres categories tradicionals, en particular la divisió entre drets reals i personals referida als béns mobles, mantenen la seva validesa i utilitat. Considero que amb les adaptacions contractuals necessàries i les normes específiques que ja desenvolupa la regulació, som capaços de donar resposta a les necessitats actuals sense sacrificar la seguretat jurídica. Partint d'una premissa fonamental, la distinció entre drets reals amb eficàcia erga omnes, oposables a tothom, i drets personals, que creen vincles només entre les parts, no és una relíquia històrica, sinó una columna vertebral que porta claredat, seguretat i predictibilitat. Això és essencial per al tràfic jurídic, incloent el que afecta als béns mobles. L'arrendament de béns mobles genera drets de crèdit i obligacions recíproques entre arrendador i arrendatari, encaixant còmodament dins el dret d'obligacions i contractes, marc que el llibre 6è del Codi Civil busca modernitzar sense destruir-ne els fonaments. Aspectes clau, com garantir la conformitat del bé moble llogat o articular remeis en cas d'incompliment, s'abordaran seguint propostes de modernització inspirades per la Convenció de Viena o directives europees, però sempre dins de la lògica contractual. No veig la necessitat de qüestionar la naturalitat bàsica dels drets implicats. Figures com el leasing requereixen, segons la doctrina, règims especialitzats que no han d'alterar les bases del dret civil patrimonial. Diluir la distinció entre dret real i personal pot generar incertesa, especialment envers tercers adquirents o creditors i en la publicitat, siguin possessòria o registral. Per tant, mantenir la distinció protegeix la confiança en el tràfic de béns mobles. Dit això, reconec que la història legislativa mostra una debilitat. Els codis civils clàssics, com l'espanyol, van regular detalladament l'arrendament d'immobles, però van deixar els mobles en una zona grisa amb regulació insuficient. Les figures modernes, com el leasing i el renting, incorporen finançament, serveis accessoris, opcions de compra, etc. Són més funcionals que la simple cessió d'ús pel preu. És per això que, tot i defensar la vigència de la distinció, aposto per una adaptació funcional inspirada en principis moderns, com els del DCFR europeu. Aquests textos prioritzen la realitat de l'incompliment contractual i ofereixen remeis integrats i flexibles, subsanar l'incompliment, reducció del preu, resolució, indemnització de danys. Són eines per respondre eficaçment a la complexitat econòmica dels contractes actuals. En definitiva, el marc del llibre 6è del Codi Civil català, tot i ser modern i europeu, respecta les categories fonamentals i ofereix flexibilitat mitjançant l'autonomia privada. Si a això sumem les normes imperatives de protecció dels consumidors, tenim eines suficients per regular les noves figures sense necessitat de reinventar les bases del dret patrimonial civil.